El pitjor d'unes vacances d'estiu perfectes és que quan tornes la cosa només pot anar de baixada. Sobretot si has conegut una persona especial i ha estat el teu primer amor. I dic que només pot anar de baixada perquè ell és francès i serà complicat que ens tornem a veure. Es diu Didier, té 21 anys, ens en portem 5 i crec que l'estimo. El més curiós és que ens vam liar per primer cop l'última nit abans de marxar. Però seguirem en contacte, segur. La Sara és la meva millor amiga. És una calenta, però és bona tia. Només viu per dues coses. Una són els tios i l'altra els cotilleos. El que estava dient, els tios i els cotilleos.